En començament d'aquesta conferència. Avui tenim en Joan, m'ha dit que hi havia molt de missa aquí, ja veig que tothom el deu conèixer, i us deixo xerrar de Josep Mascaró Servius, un gran personatge d'aquí, de l'O, una persona que enguany ha fet els seus anys de vida diem, i jo crec que com a laurenca ha estat una persona que ha fet moltes coses molt bones, i és molt interessant poder sentir tota la seva història i tot el que ell ha fet per nosaltres. Moltes gràcies i dono pas a en Joan. Gràcies. Gràcies i gràcies a tots per venir. Ja veig que pràcticament tothom, tots sou amics meus, és a dir que estic encantat d'estar amb vosaltres. Bé, si va pensar que ja podia dir alguna cosa sobre el Mascaró Servius, que crec que va ser el Vivalini, que no em vaig entrar a dir que a mi m'ho ha donat tot fet. És bé o no? Deia que algú va pensar que jo podia dir alguna cosa interessant sobre Josep Mascaró. Bé, realment, alguna cosa sí que puc dir perquè jo no considero el seu un alumne. Un dels primers alumnes probablement que va tenir. Perquè, clar, jo el vaig conèixer en una època en què jo estava en el seminari, era un adolescent, i allà me vaig topar de cop amb en Josep Mascaró amb un concurs escolar d'arqueologia, que el vaig guanyar un parell de vegades, i això em va facilitar, em va donar la gran oportunitat de que en Josep Mascaró m'adorés a mi mateix. Hi ha un professor, que era el senyor Guillermo Pons, encara és viu, és amor, era professor del seminari, i vam anar a Palma una setmana a Cos de Rei, a un hotel de Serenal, i el Mascaró cada matí, a les 9 del matí, era allà amb el cotxe seu, per pasturar-nos per tota Mallorca i per veure tota l'arqueologia mallorquina. Jo crec que no van deixar res important que no veiéssim. Bé, per tant, això va ser un poc aquests inicis, no? I després ja va venir una sèrie de col·laboracions i també me considero bastant alumne seu perquè, d'alguna manera, el primer que jo vaig fer amb arqueologia durant una sèrie d'anys va ser seguir la seva feina, d'alguna manera, no? És a dir, que ell va començar en cartes arqueològiques, com veurem aquí, i jo vaig començar a interessar-me i apassionar-me per aquest tema, també vaig seguir fent el mateix i durant moltíssims anys. Bé, com que a mi no m'agrada que si me mostren una foto no l'expliquin, jo intentaré explicar-les totes. No, fotos n'hi ha poquíssimes, ja veureu que tot això, tot el que veieu aquí, són llibres, opúscules, articles del Mascaró, que són els reflexos de la seva feina i la seva vinculació amb l'arqueologia menorquina. I pràcticament tot, el 90% del que trobareu aquí, també ho podeu trobar a la web mascaroservius.com, que ha fet la família i que és magnífica i que recull, pràcticament ja us dic, més del 90% del que trobareu aquí i de les meves paraules també. Bé, llavors us deia de les fotos, no? Aquest era el títol de la xerrada aquesta. Hi ha un Mascaró aquí de perfil que està amb les seves mans senyalant una inscripció que hi ha, una estranya inscripció que hi ha a la taula, en el peu de taula de Vinicodrell Nou, de Migjorn. Aquesta inscripció ell ja la va intentar llegir com a Toni Fa. És el que sembla, no? Sembla un nom català, però que realment no hi ha quasi ningú que estigui d'acord amb aquest significat. Encara no s'ha aclarit, és un de tants problemes que estan sense resoldre. El darrer que hem parlat d'aquesta història amb en Tomeu, que està per aquí darrere, és que alguna vinculació podia tenir aquesta inscripció amb els bizantins. Algunes lletres tenen trets que s'atraquen molt, han estat utilitzats en aquesta època, en el segle V bàsicament, del segle VI i el segle VII. Bé, la segona foto també requereix una explicació. Aquestes dues fotos són fotos inèdites, són fotos meves. Concretament, us diré que aquí hi ha falta una informació que no sé com, però és igual. Aquest senyor aquí al costat d'en Mascaró
era un professor de Cambridge que es deia David Grant, va morir el 2016. Era una grandíssima autoritat sobre la història de l'edat de bronze a la Mediterrània central i especialment a l'illa de Malta, un gran expert que havia excavat molts jaciments maltesos, fins i tot havia col·laborat, havia participat en una excavació que havia excavat prèviament a Margaret Murray. És a dir, que d'alguna manera tenia aquest contacte amb Menorca i va venir a Menorca a Mascaró el Badú de Menorca per unes jornades, unes conferències que vaig tenir la sort de fer una entrevista que és en el diari. Estem parlant de l'any 78 i una llarga entrevista amb una curiositat. Jo vaig quedar amb ell a un hotel, a les entrades d'hotel, a les foldes d'hotel. Quan el vaig trobar, no el vaig trobar ell fent calça, s'estava fent un jersei de llana. Jo vaig fer al·lucinat, però que fa aquest cop. Però bueno, bé, jo que tenia per costum fer això, no? Bé, aquí tenim un poc del que tractaré de xerrar, no? El primer punt són 6 o 7 punts. El patrimoni, per conèixer Menorca, les cartes arqueològiques, pràcticament és el que va fer Mascaró, per començar. Perquè, clar, va iniciar-se corrent del camp, és a dir, fent els mapes com a primera activitat així que li va semblar oportuna i això va venir de seguida. De seguida va venir el coneixement de tot el patrimoni que tenia a l'abast. Tot el que veia, tot ho registrava, tant si era arqueològic com etnològic com toponímic, qualsevol informació que podia ser interessant, que li semblés interessant, la registrava i va ser una gran part de tot el llegat aquest que ens va donar. Bé, llavors, un primer punt, les cartes arqueològiques. Això li va durar quants anys, i va publicar a tot arreu. Primer ho publicaven en els diaris. La carta arqueològica de l'Estat de Mercadal, publicat a l'Ibis o publicat a la Menorca. A l'Ibis i a la Menorca eren, estem parlant d'aquesta primera època fins a l'any 56, fins poc després del casament d'en Pep, vull dir que és l'etapa pròpiament menorquina. Després va venir molt sovint, però no vivia aquí, no? És a dir que és aquesta etapa en què es dedica a escriure molt i molt en els diaris. En els diaris, els dos diaris que hi havia, les dues publicacions periòdiques que hi havia, el Menorca i el Setmanari de l'Ibis. Bé, bibliografia arqueològica, també la seva aportació en aquest tema és importantíssim, va recollir, però hi entrarem en algun detall. El món dels gravats és un dels capítols més interessants, crec jo. Ja després ho explicarem també. Les taules i el culte del toro. Una altra de les seves dèries, diguem, que el va apassionar durant tot el temps, tota la seva vida. Finalment, arqueologia submarina, un petit capítol d'arqueologia submarina. Va ser l'iniciador de l'arqueologia submarina a Menorca, que tampoc s'hi ha fet gaire coses, però ell va ser qui ho va començar d'alguna manera, amb unes prospeccions. Breument en parlarem també, abans d'acabar amb unes notes més sobre obres de divulgació i algunes anècdotes si tenim temps i ganes. Bé. El primer punt aquest del patrimoni està vinculat amb aquest llibre tan xulo que tenim suportat aquí. Economies megalítics a l'illa de Menorca. Va venir a fer el primer de l'Institut d'Estudis Catalans i que el 1957, i es va publicar tot seguit el 58 gràcies a una subvenció d'un menorquí que estava integrat amb el nom, però estava incorporat a l'Institut d'Estudis Catalans i va subvencionar l'edició del llibre. Bé, jo he volgut dins la pàgina web de Mascaró hi ha aquestes dues imatges, la primera pàgina i una pàgina de la coberta on hi ha una dedicatòria a una de les filles que em sembla que està aquí, no? Immaculada, és una Immaculada. Bé, no sé si ho podeu llegir, no ho podeu llegir, però jo ho llegiré perquè explica molt bé un parell de coses. Com que és pública i està a la web i és molt pública, a més a més. El llibre és del 57, la dedicatòria és del 80.
El 80, Diada de la Mare de Déu d'agost de 1980, a Ciutat de Mallorca. I l'estimadíssima Fira Immaculada. Aquell llibre meu fou el primer que vaig veure publicat ara fa 22 anys. En ell hi ha judicis i conclusions avui totalment insostenibles, entre altres raons perquè les investigacions arqueològiques han donat un gran avenç en el coneixement del nostre més antic passat històric. Ho has de considerar com el que és, un intent modest d'aportar el meu petit esforç a la millor coneixença del nostre llegat històric, però sobretot com una prova del pregó amor que professa el teu pare Josep Mascaró. Bé, llavors, aquest llibre, per què és important? Per què és primer? És primer on recull totes aquestes recerques que us havia comentat abans que sortien publicades en el diari Vaticano. Aquestes cartes arqueològiques que ja he dit així, carta arqueològica de tal terme municipal. Aquí ja surt una relació de totes aquestes descobertes. Si la trobeu aquí. Bé, llavors, el llibre surten, just començar el llibre, hi ha una descripció dels principals monuments que ell considera que s'han de destacar en totes les arqueologies marroquines. Hi ha dues entrades allà on explica estacions megalítiques i monuments, el nombre de jaciments i de monuments que hi havia quan ell s'hi va començar a abordar i quan ell va publicar el llibre. És a dir, entre els anys 40 i els anys 50. Llavors tenim estacions megalítiques, Joan Ramis, que va ser el primer, 1818, 126 estacions megalítiques inèdites. Joan Ramis no era un home que sortís pel camp, era un home de despatx, era un home que aquesta informació de jaciments, aquest catàleg, com el va fer? El va fer amb corresponsals que eren els rectors dels diferents pobles de Menorca. Hi havia un d'ells, un d'aquests rectors emblemàtic, que es deia Pere Villalonga, i va fer, era el rector de Migjorn, i va fer un recull de tot el patrimoni que va trobar per Migjorn, i Mascaró va tenir accés a aquest document fantàstic, per això li diu Iconagua. És un document de 1807, allà on relaciona els talaiots que hi ha en el terme de Migjorn. I això, Mascaró, aquest document, aquest original, el va tenir gràcies a un regal que li va fer el notari Flaquer, que ell ja l'havia tingut arrel de l'arxiu de Ramis. És a dir que encara deu ser el document aquest, deu ser l'arxiu personal, millor. Però es va publicar, la revista Empúries va ser una de les primeres publicacions científiques, entre cometes, per dir-ho d'aquesta manera, i que és un iconauga de l'arqueologia espanyola, és a dir, un gran document. Bé, l'interessant d'aquest tema era veure que Joan Ramis, Rafael Blasco, Frederic Chamberlain, els anys 18, 1876, 1927, fins a arribar a Mascaró 1957. Bé, la diferència entre tots aquests i Mascaró és que els jaciments, el nombre d'estacions arqueològiques documentades a Menorca es duplica. De 126 passant a 145. No passant a 300, de les quals inèdites eren 145. Bé, s'han repartit monuments. Aquesta classificació d'elements dins de despoblats, també és racial. Com és possible que Mascaró trobés en 20 anys 74 talaiots que no es coneixien? Perquè és que abans de Mascaró es coneixia qualsevol cosa. 74 talaiots nous. 3 taules noves, 3 santuaris en taula nou. Navetes 23. En fi, restes inidentificables, és a dir, que no tenen massa personalitat, per dir-ho d'alguna manera. 415 de nous. El total
duplicava tot el patrimoni arqueològic de Silla. De 532 passant a 1060. Això és el que recull aquest llibre com a detall així en relació amb el patrimoni. Però el contingut és molt variat i és molt interessant. Parlar de tot i que aquests comentaris d'ells servei de vària que hem vist. Bé, aquesta fase, diguem, de carta arqueològica es concreta oficialment amb el que es recull en aquell llibre que s'ha portat al Pau, que és l'inventari oficial dels monuments prehistòrics i protohistòrics de Silla de Menorca. I hem de tenir en compte que tot el que estic dient de Menorca també ho va fer després a Mallorca, però al cap, és a dir que exactament, en aquest llibre també hi ha la sedició menorquina que recull tots els monuments que ell havia localitzat i tot el que ja evidentment es coneixia. Bé, és important aquest llibre perquè va ser la base de la declaració del patrimoni de Menorca com a bé d'interès cultural. És a dir, una primera, estem parlant de l'any 67, i hi ha un escrit de presentació de Mario Llisa Serra, de la mateixa manera que a Mallorca, en el volum de Mallorca, hi és escrit pertinent del Conservador. Bé, a part d'això, els altres dos volums que veieu aquí és la carta arqueològica de la Serra Municipal de Ciutadella, que va fer en Marc de Marroquín, que tenim aquí, i aquesta carta arqueològica no va ser l'única, que va editar amb un opuscle a part. La carta arqueològica del Mercadal, la carta arqueològica de l'O, van sortir en programes de festes dels respectius pobles, als anys 60. I finalment tenim som de la geografia i història de Menorca, una història inacabada, són símptomes que es van poder fer, però en el tercer quart es va començar a publicar la carta arqueològica una altra vegada, una revisió, una actualització. Aquí va comptar en la col·laboració de la Magda i també en la meva, en el meu cas pel que respecta a molts de Lluís Castell. Però aquí era ja la darrera actualització seva en quant a conèixer el patrimoni. Aquí ja pràcticament a partir d'aquí ja no es va dedicar a córrer pel camp per descobrir més coses. Va tenir moltes altres coses que fer, lògicament. Sempre en la seva formació cartogràfica i topogràfica, tot sempre amb la localització el més precisa possible. I també en aquesta època és l'inici dels mapes turístics amb una informació molt detallada de la localització dels jaciments i dels turistes que venien a Menorca als anys 60 i als anys 70 no tenien massa dificultats per localitzar i per visitar la major part del patrimoni més important i havia Silla, però que ara tampoc ho tenim. D'altres coses perquè hi ha moltes teques per part dels propietaris. Llavors no. Llavors gairebé tothom es podia passejar pel camp sense massa dificultats. Bé, aquests mapes llavors se m'han fet moltíssimes edicions i versions diferents. Aquesta versió que tenim aquí és una de les primeres, però jo recordo que vaig estar utilitzant moltíssim de temps per conèixer Silla aquests mapes arqueològics. Bé, finalment el capítol aquest de patrimoni de conèixer Silla ha de tancar amb aquest gran volum de prehistòria dels Balears que recull també el catàleg, que aquí recull també la bibliografia, recull, és un compendi, és un recull volia ser pràcticament total de la prehistòria de Menorca i de Mallorca, que curiosament el va pensar com a una part del volum 5è del Fórmula de Toponímia de Mallorca. Després, tota aquesta part del tom 5è del Fórmula de Toponímia va pensar que la podia dictar en un llibre a part, que és aquest. I és un llibre que jo m'estic moltíssim perquè és aquest llibre que ell regalava als que guanyaven els concursos escolars d'arqueologia, que
feia setmanalment en el diari Menorca, i ell regalava sempre un de volums que havia editat l'any 68. Bé, no cal dir que tot és que ens hi hem dedicat a ser d'alguna manera a ser periodistes menorquina i consultant a vegades aquest llibre perquè hi ha de tot i molt, de tot i molt. Sobretot la bibliografia que teníem a l'abast era un intent ja important, per això que ja menjàvem un altre capítol de bibliografia que és un descans allà on només que ens va dedicar amb molta força. Primer des de l'any 57, i una feina també primerenca, de la primera etapa, que és una feina que va fer amb el pare Gabriel Llombard, un estudi, un recull de bibliografia arqueològica balear que va editar l'Estudi General Boliar. Però l'Esquerra no estava content, prou content amb el llibre, perquè de seguida va pensar que necessitava actualitzacions i es va fer com a mínim dues actualitzacions. Una fins al 64 i una altra del 64 fins al 72. Aquí es va acabar, el 72 es va acabar de fer reculls bibliogràfics. I ja ho tenia tot pràcticament, però clar, i encara més després del seu honor, aquí s'ha acabat, és a dir, ningú més ha fet un recull bibliogràfic extens de la biologia menorquina o mallorquina per ser no sé. Però bueno, el que tenim aquí és una de les edicions del segon suplement que recollia les reportacions fins al 72. El 72 fins ara imagineu-vos el que hi ha, no? És enorme la producció bibliogràfica que s'ha registrat en tots els anys. Però bueno, aquesta eina va ser bàsica, molt important, perquè tothom pogués fer feines, tothom pogués investigar, perquè tenia a l'abast aquesta informació. Entrem en un altre capítol, el tercer capítol, el món dels gravats. Quins gravats? Els gravats de les escoles. Els gravats que Mascaró a Menorca va començar a trobar de portes sense voler, com ell diu, i va començar a registrar. De fet, va començar a publicar el mateix en diaris, tant de la Menorca com a Molins, aquí hi ha una mostra, una mostra de les escoles d'estudons, i va dedicar dues pàgines de llibres, el dia 3 i el dia 10 de gener del 53. Després, aquí hi havia gravat d'una nau, l'única nau així una mica punteta que va trobar el Mascaró, que és l'escola d'Endins, que és l'escola d'estudons. En aquesta escola hi ha una sèrie de gravats que hi van registrar minuciosament, i va publicar diverses vegades. També va publicar un article sobre l'escola d'estudons i els seus gravats a la revista de Menorca. Però tota cova allà on ell trobava, deia, podia inspeccionar un gravat que l'havia registrada. Com a mínim, hem calculat que hi ha una vintena de coves amb gravats localitzats per Mascaró. I estan publicats a diversos articles, molts articles de diaris i també algun article més científic, diguem, de vegades en la revista Empúries de Barcelona, que és el que és més controlat. Però fins i tot tenia una mica a París, Maurice de Liberell, que es deia de corresponsal, i fins i tot va tenir contactes amb el pare Breu, dels investigadors de les pintures paleolítiques, perquè més que res per cercar interpretacions d'alguns d'aquests gravats. Estic referint especialment en el conjunt de les coves de l'encantament de Misguarda. Aquests gravats que alguns de vosaltres probablement no veurem o tenen l'opció de veure en una excursió fa pocs dies. I que, ningú encara està prou d'acord amb la interpretació d'aquests gravats. Mascaró va fer la seva aportació, però també n'hi va haver d'altres. Andreu també va dir que no va reproducció, però que si la divinitat, la pietat, s'estel, veurem. Aquí hi ha una fotografia que és de Torre de Fruda. Aquesta cova de Torre de Fruda, que es diu, actualment es diu Cova de Millor de Luz,
perquè un dels gravats més singulars, més interessants d'aquesta cova és precisament aquest nom. Està inscrit Bielorus, però hi ha moltes altres inscripcions de lletres, bàsicament, alfabetiformes, diu ell. Se nota allà el document del descobriment és el 53 de l'Iris, los signos rupestres alfabèticos de Torrellafrugell. Aquí diu que en aquesta cova la van descobrir junts Guillem Florent Piedrabuena i Matella, Mestre Ramon, sortida conjunta en el camp. No sembla que és l'única vegada que recordo jo un registre d'una activitat conjunta amb aquests dos personatges que en algun moment van ser molt amics i en algun moment van tenir les seves diferències. Tots dos van ser directors de l'Iris una temporada llarga i hi va haver pros i contres. Bé, seguirem amb el tema dels gravats perquè hi ha més tela. Fins al 90 tenim aquí, he extret aquí aquesta aportació que és molt divertida, molt curiosa. Un discurs, una resposta acadèmica amb motiu de ser nomenat membre corresponent de l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Sebastià de Palma, el 1990. Es publica aquesta conferència que ell va donar, Arte Rupestre Mallorquí. Mallorquí volia dir Balear, que és el que tenia. Ja estava fent feina bàsicament de Mallorca i havia començat a trobar gravats aquí de Mallorca, amb un precedent mallorquí, justament, perquè a Mallorca un capellà, Miquel Alcover, que va publicar una sèrie de gravats i van encendre una miqueta les bombetes i el Mascaró, a partir d'aquesta aportació, va ser capaç de superar en creus tots aquests treballs. Llavors aquí recull en aquest una mostra dels gravats de Mallorca, una mostra dels gravats mallorquins i els compara amb gravats de naus, però que són de fortificacions i coses postmedievals de diferents llocs bàsicament de Mallorca. Hi ha un altre grup de gravats que són estrangers, diuen, no? Estrangers vol dir mediterranis, però no només, és a dir, allà parla de gravats bàsicament religiosos, de creus, de monestirs. Bé, hi ha una mescla aquí important, que és que havia de servir per contextualitzar aquests primers gravats que hi troba aquí i que no s'ha acabat dir, perquè són molt mal interpretats. Ja només és de l'encantament que el teniu aquí justament en el castell, no sé, i en el racó aquest, hi ha en el conjunt el que ell va anomenar ideograma, que d'alguna manera volia interpretar el significat del conjunt. Els gravats aquests estan fets damunt d'una pilastra rectangular d'esfons, un hipogeu post-taballòtic, però ells no sabien què era un hipogeu post-taballòtic. I sabien que era una cova prehistòrica, no sabien de quina edat podia ser això i el seu significat. Tampoc ho sabem ara, i la veritat és que el tema dels gravats és molt punyetero, és molt difícil perquè és fàcil que deixem volar la imaginació i és fàcil d'interpretacions molt problemàtiques, per dir-ho d'alguna manera. Bé, llavors teníem aquí els gravats de Menorca i de Mallorca i els tenim aquí també reproduïts per comparar amb els gravats que tenim actualment. Això vol dir que la feina inicial per Mascaró a Menorca, en l'estudi de gravats, en la documentació, no s'estudi perquè, com ho mal dic, sigui un estudi de la documentació dels gravats existents,
ha permès que un grup de treball que fa prop de 10 anys estem fent feina sobre aquest tema, tinguem ja més d'un centenar de coves d'hipogeus explorats amb una sèrie de gravats molt importants, alguns d'ells, perquè aquest sí que, a més de tots els gravats geomètrics i d'interpretació gairebé impossible que seguim trobant ara mateix, encara ara, paral·lelament han començat a sortir gravats que són ja més explícits, no? Que diuen alguna cosa més concreta, fins i tot alguns amb cronologies que es poden afinar, cosa que era impensable, lògicament. Això vol dir que la llavor que va posar Mascaró fa 50-60 anys comença a donar fruit a hores d'ara, no? De fet, en les properes jornades de patrimoni que organitza l'associació de l'Estudi Local de l'Ou a l'Ajuntament del Riu, dedicat a Sant Mascaró, que serà el mes que ve, no? Mes que ve, de nou. Llavors aquí aquest grup de treball presentarà una certa conclusió d'aquest estudi dels gravats. És a dir, que és alguna cosa que cristal·litza. Realment, ara podríem estar en condicions de publicar un llibre prou complet amb un recull de tota la problemàtica d'aquests gravats a tot el Xile. Tant a Mó com a Ciutadella, per tot. Bé, els gravats, jo he una selecció d'aquestes fotografies, diversos d'aquests ja estan publicats, altres estan en premsa, i us he volgut aportar aquest que veieu que és la Cova de Rosa. És una cova natural, una coveta natural de pedra sorrenca per Mallorca, no? És a dir, no és un hipolleu típic, però sí que té un gravat que és molt curiós. Aquest és inèdit, és a dir, això és una primícia, en parlarem a la jornada, no? Però és una estela funerària gravada d'un personatge que es diu Julius, que dedica, s'està dedicada a Julius, però la dedicatòria és d'Humans, Dis Manibus, és única d'aquest model que estem treballant fins ara a Mòrga. Jo no tampoc ho vull gaire cosa, quan surt més o no, igual, però el suport no és habitual. El suport de gravats d'aquest tipus d'inscripció no és habitual. No es sortien les teles ficades en llocs de pedra i sortien cementiris i llocs especials. I per tant, no anem ràpidament cap a parlar, encara que sigui molt breument, de les taules. Les taules i el cul del torn. Més que res perquè em sembla que Mascaró es va veure molt involucrat, perquè les taules eren el seu moment preferit. Ja des de l'època nord-americana, des del 54, tenim una biblioteca menorquina dedicada especialment a les taules. Després, ja molt més tard, al 68, és a dir, han passat més de 30 anys, tenim un llibre sencer, un manual, un recull de 12 taules menorquines que va tenir el premi Doctor Ramis de la Setana de Mó l'any 68, que es va publicar en primer servei de Menorca, i després se'n va fer un llibre que aquesta s'ha publicat, la taula de Torral d'aquí. El subtítol d'aquesta obra ja pot donar una mica d'idea de per on estic. El testimonio de la fe religiosa y de la capacidad creadora de los padres menorquins. I ell estava com va aprendre de Namurre, Marc Namurre, que és acabat diversos de Menorca, ell va aprendre de seguida que les taules va veure també que les taules eren santuaris d'aula, eren llocs religiosos, allà on s'expressava la religiositat dels talaiòtics o dels posttalaiòtics. De fet,
Mascaró de seguida va vincular les taules amb un cert culte taurològic. I aquesta és una opció que ha tingut diverses èpoques, no? Ara sembla que es torna a posar de moda, sembla que posar de moda, sembla que hi ha partidaris de tornar a vincular la religió dels talaiòtics i especialment dels post-talaiòtics amb les cultes taurològiques. Bé, les primeres aportacions de Mascaró hi ha un article al Líric del 54 que és especialment interessant, més que res per veure com Mascaró enfocava aquest tema de la religió prehistòrica de la cultura talaiòtica. Està molt explotat, lògicament, és del 54, però recull molt bé la religiositat de propi Mascaró. Ell es manifesta cristià i es manifesta molt atent en estudis antropològics i una crítica força continguda. Bé, realment aquest és un article que val la pena llegir per saber com era, què pensava Mascaró en el seu fill. Aquests pensaments també els va manifestar en diversos articles a La Guàrdia, i tenim dos, molt separats amb els temps, de l'any 66 i de l'any 83. En el del 66 vincula les taules obertament amb les taules, amb l'escolta taurològica. I aquesta mateixa hipòtesi és la que va presentar a un congrés d'arqueologia, en el congrés d'arqueologia de l'any 67, celebrat a Nou. Una comunicació seva, es deia la taula com a símbol taurològic. Com a símbol taurològic, veieu aquesta representació del bou enquadrada, diguem, en la visió frontal de la taula. És curiós que justament el bou aquest que serveix de model aquí és un abric romà d'un monument funerari que no té res a veure. Però, bé, formalment està clar, no? A mi també em sembla, és cap frontal. Les taules vistes així, frontalment. Particularment d'aquestes taules que tenen la pedra de suport així, visarada, sí que sembla, aquí aquest dibuix seu, que ubicat en el congrés d'arqueologia de Nou, sí que recorda bastant. Bé, en aquests articles que veia abans de La Vanguardia, un d'ells se'ls decanta per la qüestió etnològica, cercar llegendes i vinculacions, a vegades un poc brutals, no? Per exemple, relacionant amb l'esculta taurolàtric, dels talaiòtics, els ciurells, alguns dels ciurells de Mallorca, no? Recorda que, no sé, sí que hi ha alguns ciurells en poblacions de taula, no? Però hi ha ciurells de tota aquesta. Bé, però bueno, a La Vanguardia hi van fer pel cas i a més, en el mateix article, un catedràtic de filosofia i d'història, en un article de investigació i universitat, comenta l'article aquest de Mascaró sobre l'esculta taurològic amb una certa crítica, però amb molta comprensió i amb molt de carinyo. Bé, entrant ràpidament ja amb una breu referència a l'arqueologia submarina. Mascaró l'any 61 va participar en el tercer Congrés Internacional d'Arqueologia Submarina que es feia a Bordiguera, a Barbúria. Es feia a Bordiguera perquè hi havia un centre de recerca molt important dirigit per un arqueòleg emblemàtic que es deia Nino Amboia, i ell va a Itàlia i presenta una comunicació sobre el comerç antic
bàsicament són dades de Mallorca. A Mallorca s'havien fet als anys 60, als anys 50, uns espolis bestials. Hi havia unes col·leccions de materials arqueològics extraordinàries, que en part va documentar un investigador que es deia Damià Cerdà, que vaig tenir l'oportunitat de conèixer en aquest viatge que us he comentat abans, que ens va passejar per Mallorca en Guillem Pons, cap allà i ell mateix. Vaig conèixer en Damià Cerdà i també, d'alguna manera, va ser motiu perquè vam haver un temps estudis també relacionats amb l'arqueologia submarina. Bé, el més interessant que va fer Mascaró en relació amb l'arqueologia submarina a Menorca és la publicació d'un treballet a Madrid, una revista oficial de Madrid, sobre les àmfores dels illots d'Andà. Aquestes fotografies que veieu aquí d'àmfores són fotografies fetes per Mascaró, però no són fotografies submarines, són fotografies superficials. És a dir, les àmfores es feien a 1 metre de superfície i es veien des de fora. És a dir, és impressionant. D'això, evidentment, ni es va poder estudiar ni queden més que trossos, 4 trossos molt elevats. Algunes, sí, algunes d'aquestes àmfores les hem pogut identificar en col·leccions. Per exemple, la col·lecció de Joan Mongofre hi ha dues com a mínim dues àmfores en aquest conjunt. Però, pràcticament, és un jaciment que s'ha malbaratat en la fundació del primer abans de Crist, molt interessant, i la primera i única notícia, l'única no, jo mateix vaig proposar també una novel·la sobre les armes d'informació del temps de la zona de coneixement, de poder recordar. Bé, també va fer, a part d'això, a Menorca va fer unes exploracions acompanyant un grup d'excursionistes de Barcelona, un grup excursionista de Catalunya, van fer unes quantes expedicions, també amb el que era el que posteriorment seria el Cercle Artístic de Ciutadella, un grup de bussejadors de Ciutadella dirigit per Brondo, Nicolau Brondo. Van dedicar a unes barques a fer unes inspeccions a Sant Bou, a les Portes de Senilla, van recuperar algunes coses. Jo encara recordo que he vist en el Museu del Seminari alguns fragments d'àmfores recuperats en aquestes inspeccions que havien fet a Sant Bou. Bé, això, malauradament, no sap res, això sí que va quedar. També s'ha de dir que en aquells moments l'arqueologia submarina tot just començava a ser una disciplina a considerar i se'n sabia molt poca cosa. Però bé, Mascaró va participar, va introduir, encara que fos d'aquesta forma suau, l'arqueologia submarina a Menorca. També hi ha una monografia del 59 que explica aquestes perfeccions a Sant Bou i a Senilla. I en aquesta fotografia veu Mascaró recollint un fragment de ceràmica que li dona Toni Rivera, un investigador i escriptor català que també va ser qui va gestionar una exploració a Silla de Pasqua l'any 75. També una espècie d'expedició científica o esportiva que van fer mig arqueològica, mig documental a Silla de Pasqua, que la qual era un llibre que explica l'aventura, que era una aventura. Mascaró com a d'anar, Mascaró va anar convidat com a arqueòleg en aquest projecte. No sé com dir-ho, una expedició una mica estranya, aquesta de Silla de Pasqua. De la qual jo particularment tinc un record, perquè és una d'aquestes anècdotes que pensava contar per acabar, però jo ho dic ara perquè crec que ja és hora d'acabar. Hi ha una carta aèria, un sobre aeri, de Silla de Pasqua, una carta que va enviar a mi a Mascaró,
diu que les feines i de Pasqua van estupendament, que són extraordinaris, que els megàlits, els moais, de Rapa Nui i el Brellat són extraordinaris, efectivament, sí que són extraordinaris, i ells s'ho va passar pipa, s'ho va passar genial, no? I no sé com es va materialitzar la part ciutadana, científica i cultural d'aquest projecte. Queda un poc en dubte, però crec que està argumentada. I ja, en el darrer, diguem, us volia comentar una cosa que també ha vinculat a mi al Mascaró, que és el que he comentat abans, en relació amb aquest concurs de Puig, concurs escolar d'arqueologia. Aquí tenim un retall del diari, el 68, que diu èxito creciente del concurs escolar d'arqueologia de Norquí. Aquesta setmana, aquesta segona, sembla que van participar 40, van encertar en les preguntes que es plantejaven en el diari 40 persones. Llavors, entre els que encertaven aquestes preguntes, estava un sorteig de notari, que feia la relació del diari, i en el guanyador d'aquest sorteig va dir com aquest de 900 pàgines, no ho sabeu, 900 pàgines, que seria el subratllat. I després, per acabar el concurs aquest, va ser el viatge que també vam comentar al principi, i en el meu cas va concretar amb un estudiant que va ser la primera cosa que jo he publicat en el diari, l'any 69, desde alguna cosa així com Estudio sobre las pinturas rupestres de Sant Antoni Martí. Aquestes pintures hi són, jo les he tornat a trobar després del 69, però queden unes taques vermelles, així de petites, que juntament amb la de Santana són les dues úniques manifestacions d'aquest art evident, per dir-ho d'alguna manera, que tenim aquí, però no sabem ni quina noció té, ni quin és el seu significat. Però que no fa gaire aquestes mateixes figuracions del 69, publicaven en el diari Menorca, les he vistes amb alguna cosa salva, d'època moràgica. És a dir que, bé, no és un altre enigmes, no s'ha aclarit i difícilment ho aclarirem, però no, és un petit detall del que us podria dir sobre la nostra vida. Jo crec que en Joan ho ha explicat molt bé, perquè ningú té cap pregunta. Veig una mica improvisat, no, però és fascinant